coneixerem la mostra Alfons Roig i la generació del 27, República, exili i mort. Va estar oberta al públic del Movim des del 18 de setembre fins al 12 de novembre de 2017. Va coincidir amb el 30 aniversari de la mort del professor i sacerdot Alfons Roig i el 90 aniversari de l'anomenada generació del 27. En anteriors vídeos hem parlat de la Biblioteca d'Alfons Roig donada a la Diputació de València en 1985. Esta col·lecció estava formada per més de 6.000 monografies, 180 títols de revistes i el més impressionant, més de 6.600 cartes que reflectien el contacte del sacerdot amb 1.000 persones diferents. Part d'esta col·lecció va ser seleccionada per la comissària de l'exposició, la investigadora Rosa Mascarell. Componien el total de la mostra cartes inèdites, targetes, diaris íntims i una reproducció dels 23 exemplars de la revista republicana Hora d'Espanya. Comptava, a més, amb documents especialment interessants, com la primera edició de El rayo que no cesa, de Miguel Hernández. L'exposició analitzava les relacions entre el professor valencià i figures claus, com Juan Gil Albert, María Zambrano, Miguel Hernández, Emilio Prats, Vicente Aleixandre, José Bergamín i José Luis Cano. Tots eren representants de la generació d'escriptors del 27 que van patir les conseqüències de la dictadura, el silenci, l'exili o la mort. Ens acosta, sens dubte, al costat més humà dels seus protagonistes. Alfons Roig es va dedicar a donar consol en els pitjors moments. La vídua de Miguel Hernández, Josefina Manresa, agraïa sempre a Roig en les seues cartes la preocupació i l'interès que aquest demostrava per la seva família, i especialment la intenció de Roig de restablir la figura d'Hernández. Els documents també ens mostraven com Roig va servir de pont entre els diferents exiliats i Espanya. Els informava sobre la situació en el país, mentre que ells descrivien la seva experiència en l'exili. Es va establir un continu intercanvi de contactes entre exiliats i Roig. La filòsofa María Zambrano va facilitar una sèrie de noms a Roig per a posar-se en contacte amb Picasso. El religiós valencià arribava fins i tot a demanar perdó per la posició de l'Església en el conflicte. Mantenia sempre una actitud conciliadora i oferia refugi a l'ermita de Llutxent. La mostra en conjunt ens oferia una visió personal d'Alfons Roig i la seva relació amb la generació del 27. Les paraules de la filòsofa María Zambrano ens donen una idea de la magnífica tasca realitzada pel professor i religiós valencià. En els anys més foscos, de major prohibició, tu vas netejar la nostra figura i la de l'Espanya condemnada.